Per començar el procés que ha portat al fet que les CUP se presentin a unes eleccions autonòmiques, en aquest cas la Comunitat Autònoma de Catalunya, és tot conseqüència d'un procés llarguíssim que va començar fa uns 2 anys a Reus amb una Assemblea Nacional de les CUP, on es va decidir que es tractaria la possibilitat de participar en unes eleccions, en aquest cas regionals. Dic regionals perquè les CUP defensem el marc territorial i nacional dels països catalans. Per tant, el Principat de Catalunya o el tros, que en aquest cas 4 províncies van a les eleccions, és només una regió de tota la nació, que són 2 països catalans. I dintre d'aquest espai nacional dels països catalans, les Terres de l'Ebre, evidentment, no són el sud de res, sinó que són el centre, i per tant tenen moltíssima més importància, com a mínim a nivell d'espai, del que podria suposar una visió principatina o reduccionista de les 4 províncies. El procés parteix del fet que les CUP es proposen parlar sobre la possibilitat de presentar-se en unes eleccions d'un Parlament autonòmic, i aquesta possibilitat ve després d'un debat, perquè les CUP són bàsicament una opció municipalista de transformació social i independentista amb el marc dels països catalans, però que parteix del municipi, no d'altres instàncies, en aquest cas autonòmiques, ni tan sols estatals. Aquest marc municipal és el marc de lluita i el marc, diguéssim, de participació, el marc que ve més proper a totes les persones i a tota la gent que participa de moviments socials, i el marc on veiem que la transformació és més possible. Ara bé, un cop fet fa 2 anys aquesta possibilitat de participar, s'arriba a un context que és l'actual, en què el marc canvia completament, en què el fet que es convoquin unes eleccions a l'autonomia de Catalunya fa que s'avancin 2 anys les eleccions, i fa també que tot això es trobi dintre d'un procés en què una bona part, segurament majoritària, de la població ja no veu la independència i per tant la transformació nacional com una cosa estranyíssima, sinó com una cosa a aconseguir aquí mateix. Com que pensem i tenim clar que les opcions que intenten explicar que són les defensores d'aquest canvi de marc no són ni estan constituïdes per moviments socials, per gent que defensa els serveis públics en contra de les retallades, per gent que defensa el territori en contra de l'especulació i la destrucció, per gent que defensa les persones davant de les grans multinacionals i dels bancs, doncs tenim clar que alguna cosa s'havia d'activar. L'activació d'aquesta alguna cosa és que les CUP es proposen, després de l'anàlisi d'aquest nou marc, obrir un procés que s'havia d'obrir d'aquí 2 anys, però que s'obri ara, i amb aquest procés s'arriba, després d'un munt d'assemblees obertes, amb una Assemblea Nacional de les CUP a Molins de Rei, on es decideix, tot i que se sap que es parteix de moltes dificultats, de participar a les eleccions autonòmiques. Aquest seria una mica el context en què es decideix participar-hi. Com s'hi participa? Doncs a partir d'un munt de normes, algunes de les quals sembla interessant d'explicar. Una és que els bancs ni les caixes no manaran el procés, per tant, les CUP no demanen ni un sol euro a cap caixa ni banc, tot es farà a partir d'aportacions populars, a partir de diners que vindran directament de qui participi dintre del procés. Això és importantíssim, per tant no depenem de ningú. Qui surti com a representant de les CUP al Parlament cobrarà un màxim de 2 vegades i mitja el salari mínim interprofessional, és a dir, 1.600 euros, i punt final. La resta de diners, entre això i el sou de representant d'un partit i tot allò que ve per comissions, per participació en reunions i el que sigui, doncs serviran per reforçar els moviments populars. Tota la feina dels parlamentaris estarà subjecta a una sèrie de grups de control i d'assessorament alhora, formats per les mateixes CUP, per l'esquerra independentista organitzada i pels moviments socials organitzats. Evidentment, tot això suposa que el procés ni es tancarà ni molt menys el dia 25, perquè suposa una feinada grandíssima de cara a arribar al Parlament. Hi ha moltes altres normes, però aquestes potser serien algunes de les més d'allò. Una altra de les importants és que el màxim de temps que estarà un representant de la CUP al Parlament serà una legislatura, és a dir, 4 anys. Em sembla que això queda una mica explicat, tot és el marc que porta fins aquí i les normes que es dota la CUP per tal de participar dintre del procés.